Amb l'objectiu de donar a conèixer la dansa contemporània a la ciutat es porta a terme el projecte Agitart, dirigit per Roger Fernández i premiat amb una de les beques Agita de l'Ajuntament de Figueres. En una primera fase s'apropen a instituts i escoles de dansa. El projecte es diu Agitart, Figueres es mou, que és un projecte que vaig presentar fa 2 anys a l'Ajuntament de Figueres a les beques Agita i consisteix en anar en els instituts de secundària i de batxillerat a donar-los classes de dansa contemporània. Hem fet des de primer d'ESO fins a primer de batxillerat i segon de batxillerat en el Deulofeu, en els instituts Montaner, Montoriol, Sant Drassos, Olivar Gran. I els hem fet la classe de dansa contemporània, els hem presentat, els hem fet una introducció, els hem preguntat si en sabien, si no en sabíem. Aquests són alumnes del Ramon Montaner descobrint la dansa contemporània en una sessió realitzada al pavelló d'esports. Agitart culminarà el mes de juliol amb un festival de 3 dies a Figueres. Al juliol tindrem un petit festival de 3 dies, que seran el dia 3, 4 i 5 de juliol, on hi haurà diferents artistes convidats internacionals i nacionals que presentaran els seus treballs, sigui de dansa contemporània com sigui de fotografia, cinema, vídeo, performance, el que sigui, a diferents espais de la ciutat. I després, abans de tot això, el dia 5 d'abril farem la presentació del projecte en públic, on diguéssim que hi haurà els diferents col·laboradors, sponsors, part del jurat de les beques, que veuran el treball que hem estat fent més educatiu durant tots aquests mesos des del novembre fins ara, al mes d'abril. La presentació del dia 5 d'abril es farà a la Cate.